La trattoria t'apropa a la Bella Italia. Ens trobaràs en Posta. Reserva ja la teva taula. Lo Fardell Patxetí, amb la col·laboració de l'Ajuntament de Vinebre i el Consell Comarcal de la Ribera d'Ebre, ha celebrat la 12a Festa de la Jota de la Ribera d'Ebre. Es tracta d'una trobada anual en què riberencs i riberenques ballen i gaudeixen amb aquesta dansa tan arrelada a la comarca. La presidenta de Lo Fardell Patxetí, Mireia Granger, ha explicat que amb aquesta festa també s'aconsegueix que els més petits coneguin la Jota. El president del Centre d'Estudis de la Ribera d'Ebre, la Jota forma part de la nostra identitat com a poble i com a comarca. Llavors, ara, per exemple, estos dies hem anat a l'escola a fer tallers, que una de les coses més xules que han passat avui és que la plaça està plena de criatures de totes les edats que estan ballant, no? Potser aquest any el fet més destacable per a mi, sense haver-ho parlat amb els companys, és que l'edat ha baixat molt, no?, a la plaça i que estan allà, estan ballant totes, estan superimplicats. Llavors, això és futur, això és patrimoni, això és cultura, això és poble, i això és Ribera, i això és el que ens diferencia de la resta. Cada any, un municipi de la Ribera d'Ebre acull aquesta festivitat, alternant entre nord i sud de la comarca. El president del Consell Comarcal de la Ribera d'Ebre, Francesc Barbero, ha volgut agrair l'esforç de tots els municipis i entitats com Lo Fardell Patxetí per haver recuperat un patrimoni cultural tan important per als riberencs i riberenques. Aquesta festa és possible perquè es va fer un esforç important de recuperació de la jota a la comarca a través d'entitats, de particulars, de músics i de grups com Lo Fardell Patxetí, que és qui comença a organitzar aquesta festa el 2010 i que fan possible que avui puguem dir que hi ha una jota per a cada poble de la comarca i que forma part la jota d'aquest patrimoni intangible, tradicional, popular, recuperat exitosament al conjunt de la comarca, més enllà dels 5 o 6 pobles que no l'havien arribat a perdre mai. Una de les jotes més ballades ha sigut la de Vinebre, el municipi que ha acollit la festa, juntament amb la d'Ascó, que amb la festa de Sant Antoni és considerada patrimoni nacional.